Bona tarda des del pavelló de Benicarló. Estem en tots vostès per oferir-los l'encontre de jornada cinquena, segona nacional de handball que van a enfrentar als equips de l'Art del Moble Benicarló i al EON Orneo d'Alacant. Per part de l'equip de l'Art del Moble Benicarló, seu entrenador Ismael Pérez Gozalvo disposa dels següents jugadors. El número 69, Adrián Popa Gabriel, número 23, Antonio Fariñas Vázquez, número 17, Daniel Robles Espósito, número 12, Josep Febrer Navarro, número 21, Oriol Mateu Roca, número 38, Pau Fernández Beltrán, número 4, Pedro Torrent Roca, número 2, Rubén Vicente Gilabert, número 11, Sorin Teodor Marcus, número 10, Víctor Robles Espósito, número 37, Adrià Espiell Xaler, i número 31, Miquel Borràs Ávila. Jugar del Moble, juga Víctor Robles per Pau Fernández, per Oriol Roca, Víctor Robles, Rubén Vicente Gilabert, Adrián Popa, Pedro Torrent i Josep Febrer a la porteria, els homes que disposa l'equip de l'Art del Moble Benicarló en pista. Aixafat Gerardo Melero, jugar del Moble, ràpida transició, Oriol Roca i gol, no ha pogut aturar Pau Fernández, Víctor Robles, Pedro Torrent, circula Art del Moble, Oriol Roca, primer gol del partit, gol d'Oriol Roca, jugador de la defensa del EON Orneo Alacant, Víctor Robles, gol, llançament a peu canviat de Víctor Robles, golazo. Trau ràpid Rocamora, intercepta Víctor Robles, bon balanç defensiu de Víctor Robles. Per a Melero, paradón de Josep Febrer. Popa, Víctor Robles, Pau Fernández, bola per a Oriol Roca des de l'extrem, gol. Gol d'Oriol Roca. Errada, buscava el pivot, ràpida transició ofensiva d'Art del Moble. Gol de Pau Fernández. Per la bola l'Orneo. Juga Art del Moble, gol de Oriol Roca i temps mort. Vergara per Berenguer, circula Berenguer, parada de Josep Febrer. Robles al pal, recupera Sorin Teodor Marcus, gol de Sorin. Perduda, juga l'equip alacantí, recupera Espiell. I juga per a Rubén Vicente Gilabert. Intercepta la defensa. Ràpid contraatac. Bola per a Daniel Pérez. Pérez. Paradón de Josep Febrer. Espiell, Rubo. Pau Fernández. Gol de Pau. Pilota al pal i gol, 8-6. Víctor Robles. Passe per a Oriol Roca des de l'extrem, gol. Víctor Robles, gol. Víctor Robles. Sergio Martínez, Vergara, recupera Oriol Roca. Oriol Roca, anem a veure si no perdona Oriol. Gol, Oriol Roca. Juga Víctor Robles, Sorin Teodor Marcus, gol, ràpida transició ofensiva d'Art del Moble. I finalitza la primera part. Tornarem amb tots vostès al començament de la segona part. Tornem a estar amb tots vostès per a oferir-los la segona part d'este interessantíssim partit de handball que els estem oferint entre el Art del Moble Benicarló i el EON Orneo d'Alacant. Pau Fernández. Gol de Pau Fernández. I ara, gol fantàstic de Oriol Roca. Una rosqueta de Oriol Roca. Pau Fernández, Víctor Robles, buscant a Pedro Torrent, gol de Pedro Torrent, 15-20.
Víctor Robles per a Rubo, gol de Rubén Vicente Gilabert. Víctor Robles, Fariñas, golazo, golazo d'Antonio Fariñas. Per tot l'escaire el gol de Fariñas. Gol de Víctor Robles. 18-20. Per a Pau Fernández. Pau Fernández penetra. Gol de Pau. Miguel Vergara penetra. Parada. Josep Febrer. Juga ràpid art del moble. Víctor Robles. Pau Fernández. Pau Fernández. Gol de Pau Fernández. Víctor Robles. Víctor Robles per a Rubo. Gol de Rubo. Assistència. Víctor Robles. Víctor Robles. Per a Pau. Gol de Pau. I 2 minuts per a Berenguer, que ha impactat en el jugador de l'art del moble. Castaño per a Pérez. Parada. Josep Febrer. Ràpid contraatac. Pau Fernández. Gol. 23-24, torna a la igualtat al marcador. Roca, per Rubo, Oriol i gol d'Oriol. Gol d'Oriol. Estevez, Berenguer, parada, Josep Febrer. Gol de Pedro Torrent. 2 minuts per a Melero, clars. Molt prometedors. Gol per tot l'escaire de Víctor Robles, com els dia. Estevez, parada de Borràs. Parada de Borràs. Víctor Robles al llançament. Gol de Víctor Robles. Petit. Oriol Roca. Gol d'Oriol. Per a Víctor Robles, per a Espiell i gol d'Adrià Espiell. I en el gol del jove Adrià Espiell acabem al final del partit. Els han ofert la retransmissió els senyors Paco Esteller, senyor Gilabert i el senyor Herrero. Bona tarda des del pavelló de Benicarló.